Bon dia i gràcies per la vostra assistència, com sempre, en esta convocatòria de roda de premsa. Avui m'acompanya la presidenta de l'Associació de Comerciants de Vinaròs una vegada més presentant les jornades estes de les botigues al carrer, que com bé ja sabeu se fan 2 a l'any, coincidint en els finals de temporada, finals de rebaixes, en aquesta jornada on tots els comerços surten al carrer per a mostrar, no, com bé dia, el remat final de lo que és la temporada. I bé, com sempre, des de l'Ajuntament, i com no pot ser d'una altra manera, recolzar iniciatives que es puguen fer des del comerç de la nostra ciutat, incentivant així també les compres, l'activitat comercial, l'activitat econòmica, i també que sigui una oferta més, no, per a la gent de la comarca que es pugui apropar a passar este dia a la nostra ciutat, que serà este diumenge, si el temps ho permetís, i des d'aquí, com sempre, agrair la implicació, no, perquè ja que és diumenge, el dia de descans de tots els comerciants, que facin este esforç per a mostrar el producte als carrers de la nostra ciutat, oferint així també a vinarossencs i visitants tot el que mostrem. Jo simplement donar-li la paraula per a que ens expliqui una mica més el que serà esta jornada del diumenge. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies a tots per estar aquí. I de nou estarem el diumenge dia 9 de març a una jornada més, una campanya més de les botigues al carrer. Com ja sabeu, les botigues al carrer són el clic-clac, el que fa el que tanque una temporada i es comença l'altra. És el remat final d'eixes rebaixes, el remat final de la temporada de l'hivern, i donarem pas a la primavera-estiu. Una campanya en la que participaran 24-25 comerços i que hi haurà una gran varietat de molt de producte. Producte que, per exemple, en la part textil està per a home i dona, roba molt esport, casual, també de festa, informal, clàssica, esportiva, part juvenil i part infantil, també roba de disseny i moda en pell i complements. En la part de llenceria també hi haurà interiors, corseteria i pijameria, etc. Gran varietat d'emmenatge per a la llar, i en la part de calçat se podran trobar molts de tipus de calçat, l'esportiu, l'infantil, per a dona i per a home. També hi haurà emmenatge de cuina, una àmplia varietat, com no. Tindrem una part de puericultura i també una empresa local de telefonia, i en la part de mascotes una empresa que portarà accessoris per a mascotes, mostrarà el seu servei de perruqueria canina, d'ensinistrament, i també coses que demostraran ella, esta persona, el que fa en el seu comerç, que és també l'atenció animal i la rehabilitació i altres serveis. Com podeu veure, hi haurà gran varietat de diferents productes, de diferents serveis, que serà una forma de que se puguen ser visibles d'alguna manera. També rematar aquests productes de qualitat que són dels comerços de proximitat de l'Associació de Comerciants de Vinaròs. És un remat final per a la gent de Vinaròs, per a la gent de la comarca que es vulgui apropar, i recordar-vos que estarem des de la plaça parroquial, passarem pel carrer Major, arribarem fins a la plaça del Mercat i una part de travessia Sajón. Per ahir recorreran els 24-25 comerços que estaran ahí en els seus productes, i que, a convidar-vos a tots a que pugueu vindre, a que pugueu aprofitar-vos dels preus d'aquests productes en una gran qualitat, i que pugueu disfrutar d'un dia en harmonia amb tota la gent en els comerços de l'Associació de Comerciants, i donar una part més d'impuls a aquesta activitat comercial de la nostra ciutat. Dir-vos també que, a veure, com el temps està una miqueta aixina variable, està contemplat que si en tot cas de que no se pugui celebrar el dia 9, o sigui, este diumenge que ve, el emplaçaríem per al diumenge següent, que és el dia 16. O sigui que si per inclemències del temps no se pugui celebrar, que sapiguéssiu que estarem el dia 16. Així que res més, a convidar-vos a tots a que vingueu el dia 9 de març en esta campanya, en esta nova campanya de botigues al carrer. Estarem ahí des de les 9 del matí
fins allà a les 7:30, 8 de la tarda, quan cau el dia, i esperem que pugueu disfrutar d'un dia bo, en el que poguéssiu trobar producte de qualitat que sigui del vostre gust i que estigui molt a l'alcance de la vostra butxaca, i que res més, vos esperem i allí estarem. Gràcies.